El meu germà, poc abans de néixer jo, va dibuixar un arbre on hi sortien tots els noms dels meus pares i dels pares dels meus pares i els seus pares i més en amunt. Jo sempre miro aquest arbre ple de branques i veig el nom del meu germà a dalt de tot. El meu nom no hi és perquè encara no hi havia arribat jo. Hola, Enric. M'agrada que miris aquest arbre. Mira, aquest rebesavi teu es deia Pau i a la guerra contra els francesos va ser regidor comissionat de bagatges i allotjament de tropes. Pare, i totes les famílies el tenen, aquest arbre? Sí, però no totes les famílies tenen prou llana i prou diners per dibuixar-ho, emmarcar-ho i penjar-ho a la paret. El meu pare sempre em parla de la llana. Quan era més jove, anava cada any a Castella a buscar-la. Ara té gens que se n'encarreguen de recollir-la i la llana més fina li porten de Saxònia. I en té molta per vendre. I és com si tot, la casa, els telers que tenim enganxats a la casa i els carrers de la ciutat estiguessin fets de llana. Avui, a l'hora de dinar, el pare ha recordat el dia que la reina va venir a dinar a casa. Jo només tenia 5 anys, però recordo com va arreglar els salons i a Isabel II entrant a casa. Va ser el millor dinar que mai he encarregat, Enric. 16 plats. L'ons de bourg champignon de Paris, pochette à la Villeroy, chauffeur d'anguille montée, galguine de fumée de truffe. La reina, a la teva mare, li va regalar un ventall, només un ventall. Però tot està ben teixit, Enric. La reina té grans ramats d'ovelles i jo li compro molta llana. Mai no ens en faltarà de llana. La teva germana, la Concepció, amb qui es va casar l'any passat? Amb el Julián, gran propietari llaner de Castella. Els matrimonis també serveixen per teixir, Enric. La casa la va construir l'avi i no fa gaire el pare va aixecar el segon pis. Vaig veure com pintaven flors i més flors i figures als sostres i a les parets. He sentit dir que a Madrid al meu pare li diuen el rico català. Potser ho deuen dir perquè vivim aquí, dins d'una gran capsa de colors. El meu pare va ser alcalde de Sabadell 6 cops. Ell sempre parla de la ciutat. Vaig fer un banc de bon govern, Enric. Vaig mirar per la ciutat. Els sabadellencs havien de comprar la llana a Barcelona i ja n'hi havia prou d'això. Vaig decidir que la llana, els sabadellencs, els hi vendria jo, a crèdit. La ciutat em va sortir beneficiada, i jo també. I vaig animar altres fabricants de Sabadell que fessin com jo, que compressin màquines de teixir modernes a Bèlgica i a França. Jo vaig anar creixent. I mentre ho feia, també creixia la ciutat. Un dia, el 1877, va venir un reporter del New York Times i va escriure. A Sabadell vaig veure tantes fàbriques, vaig olorar tanta llana i vaig sentir tant el tric-trac de tantes màquines que el cap em va fer mal i el meu nas va acabar profundament ofès.
Escolti, però ens paguen una misèria. Un dia vaig trobar la carta escrita per un treballador al meu pare. Els que treballen aquí diuen que treballen a Can Gana. I les dones cobren menys que els homes. I a mi i a molts nens ens fan treballar a les fàbriques. El meu pare va morir en aquesta casa, que el seu pare va construir i que ell va engrandir i omplir de colors llampants. Al morir, va deixar pagades 1.000 misses de 6 rals per la seva ànima i nosaltres vam seguir amb la llana i els negocis. El meu germà, fins i tot, va comprar velers per fer comerç amb l'Havana i Nova Orleans. Jo, com el meu pare i el meu germà gran, vaig ser diputat en Corts, però el patrimoni familiar es va anar repartint i dispersant mentre la ciutat es feia gran i més gran. No fa gaire, amb les comandes de teixit que ens venien dels exèrcits a la Primera Guerra Mundial, vam arribar a ser la segona ciutat de Catalunya. Jo encara sóc tresorer de la Caixa de Sabadell, com ho va ser el meu pare i els meus dos germans grans. Però crec que seré l'últim de la família en ser-ne. Tot desapareix. La llana, les xemeneies, el fum... El tèxtil va construir aquesta casa i va construir Sabadell. I la llana, com el fum, acabaria anant-se'n. Però ens va deixar aquesta casa i aquesta ciutat. Ens va fer tal com som. Patador.